Ha estat una carrera molt dura, pel vent i el fred que ha fet, però ha estat un circuit molt polit per la fortalesa de la Mola, que és un puesto únic a Menorca, i han disfrutat un èxit. La carrera ha anat bé, ha anat més o menys bé, el temps no ha acompanyat cap massa, però bueno, han disfrutat i han passat gust d'aquest entorn tan guapo.